Hola, som Amores Luz de Percussió i aquest any celebrem el nostre 35 aniversari. Per este motiu, us convidem el dia 30 de maig a la Beneficència, al Etno Festival, i el dia 13 de setembre a l'Alcúdia. Us presentarem l'espectacle Ubuntu, un espectacle que fusiona la música contemporània Steve Reich, de Chappie, amb la música tradicional africana. Contarem amb la col·laboració d'Asso Maibé i d'Elisabeth Mendy, tots dos de la companyia de dansa Luna de África. Disfrutareu!